Però sabeu què va passar? Sabeu què li va dir el Satanàs? Banyetes, tira cap enrere. En Banyetes era un noi molt responsable i molt obedient. I va xiular una mica trist i enfadador, però va fer cas a la primera. I així ho va fer, i se'n va anar una mica més enrere. I es va trobar amb la diablessa. Què li va dir la diablessa? Tira més enrere. Això mateix. I així ho va fer, i se'n va anar una mica més enrere. I jugant amb la fera cap aquí, jugant amb la fera cap allà, amb un cop de cua, amb els dos diables van a parar. Però sabeu què va passar? Sabeu què li van dir els dos diables? Això mateix. I així ho va fer. I se'n va anar al costat del diable encenedor. Però el diable encenedor també li va dir... Això mateix. I això ho va fer. Se'n va anar davant dels dos diables que esperaven el seu torn. Què li van dir els dos diables? I se'n va anar a parar al costat del Serró Civader. Això mateix. I d'un salt, a sobre el carro, van a parar. I abans de quedar-se dormit a sobre del carro del Tito, el Tito li va dir... Tira més enrere. I així ho va fer. Va anar a parar davant de la colla de timbalers, però aleshores ja estava una mica enfadador perquè veia que tothom el anava tirant enrere i veia que aquesta colla també el tirarien enrere. I aleshores què passaria? Que quedaria fora del correfoc. Aleshores va agafar el seu xiulet i va xiular molt fort. En aquell moment, la colla de timbalers, en sentir aquesta gran xiulada, van pensar-se que era el toc d'inici, que és el toc que dona inici al correfoc. Aleshores, els timbalers van començar a tocar. El Satanàs, que estava davant de tot, en sentir-ho va pensar: renoi, aquests estan preparats, i va donar ordres al diable encenedor perquè encengués la seva metxa i així pogués començar a encendre la resta de diables. Per tant, nois i noies, gràcies al xiulet d'en Banyetes, el correfoc havia començat. Banyetes va trobar per fi el seu lloc cada vegada que sortia.